Sí. Bé, això? Bé, bona tarda. Anem a fer una xerrada sobre la llengua en el turisme, desafiaments i oportunitats. Igual que s'ha costat. Ara? També puc cridar més, Però Bueno, yo proyecto, en pie. Vale. Aquí al meu costat està l'Antònia Escandell Tur, és llicenciada en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada. Has fet un parell de màsters i de postgraus, també. Entre els anys 2008 i 2011 va ser lectora a una universitat. Me diuen que tu apropis. Sí, més prop, perquè si no allà darrere no hi ha som. Gràcies. Molt bé. Això, ha sigut lectora a una universitat al nord de Romania. Ha publicat un llibre, un assaig que es diu Chris Marker i la GT, la fotografia després del cine. S'ha dedicat a la docència del català, als serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona i a l'Escola d'Idiomes de la Universitat Pompeu Fabra, així com a l'aula de nouvinguts de l'Institut d'Estudis Eivissencs. I paral·lelament s'ha dedicat a fer traduccions al romanès. L'any 2017 va traduir Solenoide a l'editorial Periscopi, que encara era independent, no? I és la primera novel·la de Mercè Cartarescu, publicada en català. També ha sigut coordinadora del voluntariat lingüístic de l'Institut d'Estudis Eivissencs entre els anys 2022 i 2024. Actualment ets professora de secundària. Ana Maria Cardona ha nascut i viu a Figueretes, un dels barris dels Balears més multiculturals, no?, que es diu ara. És llibretera, ja ha militat tota la vida en col·lectius feministes. Des que ha tornat a Eivissa està emprendada feminista i ara forma part de la revista 078. Dius que des que has tornat a Eivissa has estat molt temps fora, no? Uns 20 anys. Sí, com ella, més o menys 20 anys. Totes dues heu estat 20 anys fora. I ho has vist molt canviat, això? Bastant, sí. Però tot bé. És molta vidilla. Sí? Explica'ns a veure quins canvis has vist en el nivell lingüístic i turístic d'Eivissa en aquests 20 anys. Val. Hola, sí? Vas. Abans de res també, perquè crec que és important, sí que vull explicar una mica des d'on pal a nivell lingüístic i a nivell social, per dir-ho d'alguna manera, perquè ja que totes pensam juntes i per mi és important que civilitzar que totes pensam juntes i ningú pensa tot sol a casa seva, no? Explicar que, com ha dit ell, estic també amb el RUM, que és una coordinadora de col·lectius que estem lluitant o estem a favor del decreixement turístic, que efectivament també ha dut molts anys a la militància feminista anticapitalista, sobretot a Barcelona, o més bé a Terrassa, que és on he estat, visquent els 13-14 últims anys, i això ho explico perquè té certa rellevància amb la meva experiència amb el tema llengua. Va 3-4 anys aproximadament a Terrassa, justament, amb companyes migrants amb qui havíem estat militant, amb qui havíem estat recollint signatures per la ILP Regularizació Ja, que és una proposta d'una ILP que es va fer per intentar regularitzar a un gran nombre de migrants de l'estat espanyol. Juntament amb aquestes companyes militants feministes vam crear una escola d'idiomes popular. Popular vol dir que era autogestionada, que la vam crear amb sous de Salut Jaca, sense cap tipus de subvencions ni ajuts oficials ni res. Després sí que tindríem ajuts de la Generalitat, de l'Ajuntament, d'Òmnium Cultural, però en un principi va ser purament voluntariat puro i duro. L'escola es diu Mam Yad Fiat, que és en Darilla, per si voleu tafanejar per ahí per Instagram. I és una escola que vam començar perquè vam detectar amb aquestes persones migrants amb qui estàvem militant que feien falta més recursos oficials i no oficials per aprendre català. Es queixaven tota l'estona que els recursos de la Generalitat i municipals són insuficients i vam dir, nosaltres que som catalanoparlants, anem a fer això, no? I vam començar com aquest projecte d'escola autogestionada on, per una banda, a les que som catalanoparlants ensenyàvem català i les companyes que venien de Senegal i parlaven Wolof ens ensenyaven Wolof
i les companyes que venien d'Algèria o del Marroc ens ensenyaven d'Arilla, perquè per moltes de nosaltres que militàvem en col·lectius, a moviments socials, ens trobàvem en espais comuns amb elles i sobretot en situacions d'emergència, que has de fer un primer contacte en una situació de violència masclista, el que sigui, trobàvem que tenir coneixements de Darilla o de Wolof ens era molt útil, no? I per tant vam fer aquest intercanvi que ja duim 3 anys d'escola autogestionada i això també ho explico perquè crec que és una bona mostra que es poden fer coses més enllà de les institucions i les subvencions, etc., tot i que necessitem també que hi hagi la implicació de les institucions. Dit això, la pregunta era... perdó. Ja està. Sí? Vale, perdó. És que ja s'hi dit, jo parlo molt. No, està molt bé perquè no tot ha de ser teoria, també l'experiència, si no ens ajuntem nosaltres i ens organitzem, ho tenim difícil, no?, si depenem de les institucions. Bé, la primera pregunta seria en relació al model turístic, que aquí es basa en feina de poc valor afegit, proporciona treballadors poc qualificats i són salaris molt baixos. Això fa que els joves es trobin en un dilema perquè o accepten treballar per molt pocs sous o han de marxar, han d'emigrar. I els joves que emigren són precisament els joves catalanoparlants, els ibisencs, i per tant fa que encara el problema sigui més gros, no? Tenim universitats tenim una universitat mallorquina que fa d'on surten metges, infermers, arquitectes, però després aquí no poden treballar. Una mica absurd, no? La pregunta és, això es pot solucionar? Això realment és un inconvenient pels joves? Com ho veus, això? Bé, per jo sí que és evident... No, gràcies. Salut compartir. Sí, ja anirem fent. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a participar en aquesta taula rodona. Jo me sento una mica cohibida per ser pas públic que tenim i quasi més que una taula rodona faria una taula allargada perquè veig molta gent que crec que pot intervenir i dir coses molt interessants del tema dels quals estem parlant. Jo parlaré únicament de l'experiència que tinc, d'aquesta experiència que com a professora, com a docent, en diversos espais. Crec que no tan interessants com la meva companya, Ana Maria, però bueno, que per jo m'han servit per fer-me una idea, un retrat de la situació lingüística de Silla i bueno, que crec que pot comportar reflexions interessants. Per jo, aquesta pregunta, jo tinc, ho comentàvem l'altre dia, Ana Maria, no? Que per nosaltres amaga un biaix de classe, quizás, a l'hora de parlar de la llengua, que és necessari, crec, posar de manifest. Perquè no tots els parlants de català són parlants a les Balears, no són parlants que han après aquest català a les aules. Hi ha molts de parlants de català que han après el català a casa. Tenim güelos, tenim pares que de fet tenien molt poca formació acadèmica perquè no tenien accés, en la seva època no van tenir accés a l'educació i en canvi eren parlants i són parlants de català i d'un català preciós, ple de girs i amb una riquesa lèxica i amb girs arcaïtzants fins i tot, no? Que per un català central són impressionants, queden sorpresos, no? Que s'utilitzin aquestes paraules en un context informal i bé, crec que és important reconèixer que el català que parlem a casa, el ibicenc que parlem tots a casa, és un ibicenc, és un català que mereix tenir tots els, diguem-ne, ser considerat com a una llengua de comunicació tan familiar com a pública, perquè després es produeix aquesta cosa tan estranya que vas a un institut i parles amb els alumnes i et diuen que a classe aprenen català però a casa parlen pagès i no identifiquen una cosa amb l'altra i crec que és molt important intentar transcendir aquest viatge una mica que no sé si té un cert matís classista entre parlants de català formats a una universitat que han après aquest català a les aules i els parlants
Oltatusa, a Saïlla, que han après a Saïrisenc, perquè és la llengua de comunicació, no? Sí. Jo crec que només afegiria crec que també tirant molt d'experiència propera, que la sensació que tenim, això ho hem comentat molt en compis de Canviem el Rumb, que és que el jovent està majoritàriament sent expulsat, o bé se l'expulsa o bé no pot tornar un cop ha sortit fora a estudiar pel tema habitatge. I el tema habitatge al final és com una de les grans conseqüències que estan patint ara del tema del turisme, no? Clar, a Eivissa tenim al final un model de monocultiu turístic molt salvatge, molt depredador, que ens ha portat a una mena de despersonalització, vol dir, cultural o identitària, molt bèstia, que té un impacte també, evidentment, a la nostra economia, amb aquest tema que dèiem, no? de la pujada de preus, de la gentrificació, amb la nostra potència econòmica, no? En el dia a dia, vull dir, ja no com a comunitat ni com a illa, sinó les pròpies famílies, i que evidentment també aquest monocultiu turístic d'un turisme depredador és bastant incompatible amb parlar d'una llengua amb bona salut, no? Perquè al final convivim tot l'any, no només en temporada, convivim amb el predomini lingüístic del castellà, que és la primera llengua de molts veïns i veïnes nostres, no? Això és durant tot l'any, el castellà, que ja és una llengua de per si forta, amb molta presència a molts parlants internacionals, però més després, durant la temporada, hem de conviure amb, no sé si conviure és la paraula, perquè no és una convivència, és una altra cosa, amb l'anglès, no? Que amb tot el potencial que té l'anglès. Per tant, em vaig una mica a la primera pregunta que em feies de com ha impactat una mica el turisme, no? amb el tema lingüístic, crec que és evident que no ha situat el català, que ja de per si és una llengua minoritària i minoritzada, no l'has... Per exemple, quan te'n vas anar d'aquí i quan has tornat, has vist molta diferència entre l'ús del libisenc a Eivissa? Clar, és que la meva percepció ha canviat molt després de 20 anys a Catalunya, on hi ha una situació que el context és absolutament diferent i no, m'hauria d'anar a Charlotte, que se'n van enlluitar. Això et demano. No recordes. Jo crec que en certes... Si parlam de conseqüències, que jo sí que tinc la sensació que hem anat a pitjor en molts aspectes, i segurament lingüístic sigui un d'ells. Crec que avui han sortit xifres, no?, d'altre cop de la davallada del català a Eivissa, que avui algú ha ficat en un grup de WhatsApp, tema habitatge està molt pitjor. És que qualsevol... la capacitat econòmica d'aquestes famílies hem anat empitjorant, tot i que tenim aquest conveni d'hostaleria, que per tot diuen, aquest conveni d'hostaleria és dels millors de tot l'estat. S'ha de veure després que som amb aquest conveni d'hostaleria i si realment ens està beneficiant tant com diuen. Clar, això és una altra qüestió, que és el model turístic atreu gent de països en via de desenvolupament, perquè són salaris baixos. Són gent que a més s'acostuma a ajuntar en barris quan no es fan barris expressos per ells, i això fa també que Tatarà estigui molt allunyat d'ells, d'aquesta gent que ve a treballar de fora. Com es podria solucionar això? Com es podria acostar el català a aquesta gent que ve a treballar cada vegada més majoritària d'altres països en vies de desenvolupament i que tenen poc contacte amb català? Gràcies. Per jo crec que des de les institucions és molt important fer feina per visibilitzar el català, visibilitzar-lo en el carrer, incentivar els negocis, restaurants, els bars, els hotels, que els menús siguin en català, que els noms de totes les senyalitzacions interiors d'aquests espais siguin en català, i fer una feina també nosaltres com a ciutadans de l'assertivitat lingüística, és a dir, intentar superar aquesta
aquest costum que tenim tan arrelat de canviar de llengua quan se mos dirigeixen en castellà o se mos adrecen en una altra llengua i fer visible, entre altres, les catalanes, els espais públics. Crec que encara tenim d'una manera inconscient molt naturalitzada aquesta idea de que el català és la llengua que es parla de portes a dins, en família, i el castellà és la llengua de la vida pública. I crec que hem d'intentar transcendir entre tots aquesta dicotomia, no? I en relació amb el turisme, amb la idea d'aquesta massificació turística, també m'agradaria posar de manifest o intentar matitzar una mica la idea de que la relació que crec que tenim, que establim molt d'una manera inconscient entre turisme de baixa qualitat, massificació turística i marginalització de la llengua. Crec que un turisme de luxe com el que avui en dia es pretén portar a Silla no aniria en favor d'un major respecte per la llengua. Crec que el turisme de luxe tampoc no es preocupa per conèixer la història de l'espai que ocupa. És el mateix tipus de turisme que el turisme de masses en el qual estem tan acostumats que senzillament vol un escenari en el qual inscriure les seves aventures de vacances, on inscriure la seva història. Però aquest escenari ha de ser neutre i ha d'estar amb tota la història prèvia d'aquest escenari, no? Jo me'n record molt de quan era petita i em cridaven molt l'atenció les postals, que abans n'hi havia moltes a tots els comerços, les postals d'una palmera amb una platja d'arena blanquíssima i unes aigües turquesa i aquestes palmeres plenes de cocos, no? I posava Eivissa, posava Eivita. Clar, no era Eivissa, però a qui li importa que no fos Eivissa? Si no n'havia ben trobat, no? L'important era un paisatge meravellós, buit de història, buit de relat, en els quals les persones poguessin inscriure el seu propi relat. I això és el que passa també amb el turisme de luxe. No m'ho salvarà d'aquesta despersonalització i d'aquesta pèrdua d'identitat que estem vivint tots i que portem tants anys vivint amb el turisme de masses. Puc afegir una cosa? Oh, i tant. Sí, sí, totalment d'acord amb el que ha dit l'Antònia. També m'agradaria pensar col·lectivament també on ficam el focus quan parlam, no? I entenc que quan parlam que crec que has dit, persones que arriben de països en vies de desenvolupament, entenc que estem parlant de treballadores que venen del que podem anomenar el sud global, no? La penya així activista en dèiem el sud global que venen cap al nord. Però clar, al final, a mi em preocupa molt més l'impacte que tenen altres tipus de persones que arriben en la llengua, i no només en la llengua, en la nostra economia, en els preus dels lloguers, etc. No? Jo ara pensava en això que has dit, no? De que tenim la sensació que venen i s'estableixen els trens barris nous per a aquestes persones, i jo no tinc gaire... Jo crec que això ara mateix no és tan així. Jo crec que sí, no sé com serà a Mallorca o Menorca, però a Eivissa, si pensam on s'estan construint espais per aglutinar gent, són més aviat, com es diu, urbanitzacions per el que deim expats, no? I al final és aquesta població que a més té una classe, o sigui, són classes més altes que d'altres o que tenen una renda més alta, és el que volia dir, són els que realment estan autosegregant-se. Al final tenim una sèrie d'espais que pertanyen a l'àmbit públic, com pot ser l'educació pública o la sanitat, però especialment l'educació pública, que sí que són espais de trobada per tothom que no són fills d'expats que tenen el seu propi sistema escolar, el que van en paral·lel alternatiu amb les seves pròpies llengües i que el català els hi sobra, perquè els hi sobra fins i tot el castellà. Si ho poguessin fer tot en anglès serien feliços. I em preocuparia més per aquesta població, perquè al final
a les escoles públiques, on el català encara que els hi pesi a molts, encara hi és, i encara tenim un model d'immersió lingüística que està trontollant, però bueno, que estem aquí per defensar-ho, aquí sí que ens ajuntem tots, catalanoparlants i gent que té el guaraní o que té el l'arilla o que té el wolof com a primera llengua. On no s'ajunta ningú amb gent que parli català són les escoles privades, que si el liceu francès, etc i totes aquestes, no les conec gaire, les escoles aquestes on van els fills d'expatriats, no? Per tant, jo sí que ficaria molt el focus en realment qui està segregant, i perquè a més és una segregació que és urbanística, perquè estan a les seues urbanitzacions, tenen el seu propi circuit cultural i artístic que és absolutament d'esquenes a tot allò que és el disseny de veritat i no folcloritzat, i tenen, al final, no sé, això és com que és una vida paral·lela que serveix d'Eivissa com un escenari preciós, però que realment la segregació està allà i no està tant amb els fills, o no hauria d'estar tant, o tenim les eines per combatre que no hi hagi segregació amb els fills i filles de sobre zones també en Algèria, Marroc, Equador, Honduras, etc. També el creixement constant de la població el que fa és tensionar molt els serveis públics, i a més, com són aquesta gent cobren salaris baixos, també cotitzen poc, per tant el que està fent en realitat l'administració és subvencionar els hotelers i els empresaris. Quines mesures podien prendre per solucionar aquest problema, per destensionar els serveis públics? Gràcies. Bé, per jo no sé si... Però jo plantejaré una idea que segurament no és nova i que tothom n'ha sentit parlar, però jo sí que des de fa poc conec aquest concepte i crec que és interessant tenir-lo en compte, i és de responsabilitat social corporativa. És idea de que un negoci que està establert a un lloc i que es beneficia de, en aquest cas, l'entorn natural en el qual està per obtenir beneficis, i que potser perjudica des del punt de vista mediambiental o des del punt de vista del teixit social aquest lloc on està, ha de retornar d'alguna manera tot aquell benefici que obté d'estar en aquest lloc i no en un altre en l'entorn social on està, no? Que és aquesta responsabilitat social corporativa. Jo crec que això avui en dia és un reclam dels hotels que es fan passar... Bueno, a veure, és que estic pensant molt en el greenwashing aquest dels que parlàvem l'altre dia, tipus Six Senses, no? Que són llocs que es fan passar o que d'alguna manera venen aquesta idea de preocupació per l'entorn i en canvi fan tot tipus de barbaritats per darrere, no? La idea seria que hi hagués una exigència de responsabilitat social corporativa, que no fos només una iniciativa pròpia dels hotels que d'alguna manera els pot comportar un benefici econòmic, perquè cada dia hi ha més consciència per part dels consumidors de la necessitat de respectar l'entorn, sinó que fos una exigència que vengués de les administracions, que s'exigís que tots aquests negocis contribuïssin, per exemple, a mantenir les xarxes de clavegueram, les xarxes d'electricitat, que contribuïssin en el benestar social dels entorns on estan, que millorassin els espais públics, que hi hagués un control dels vessaments il·legals, efectiu i punible, diguem-ne, dels vessaments il·legals o dels fuites d'aigua, que hi hagués control de la producció de temps de cada negoci, de la contaminació acústica, que és una persecució efectiva i real de tots els delictes ambientals que es cometen i multes elevades en els inspectors. Jo crec que amb tot això, d'alguna manera, el negoci del turisme no perjudicaria o d'alguna manera tindria una convivència una mica més harmònica amb l'entorn social en el qual estan. Bueno, poc que afegir, perquè crec que més o menys ja ha dit tot el que jo faria. Sí que voltes parlar molt com d'aquesta, com ho dèiem, d'aquesta
de com l'administració subvenciona els empresaris o del turisme o els empresaris en general, també em fa molta gràcia. Jo crec que si hi ha algú subvencionat a l'estat espanyol ara mateix és la classe rendista, crec que es duen el top d'estar subvencionats, però crec que, clar, a mi em preocupa molt també com l'administració pública està absorbint l'impacte o les conseqüències d'un model que ja sabem que està obsolet, no perquè ho diguem nosaltres ecologistes o des de Canviem el Rumb, crec que a dia d'avui estan d'acord de qualsevol persona que no sigui un empresari del turisme que està guanyant sols amb això, crec que, i fins i tot ells ho saben, que és un model que està obsolet, que ja fa fallida, va cap a baix, i el que hem de fer és una mica fer control de danys, no? Com que aquesta caiguda que arribarà i que no tardarà molt en arribar i que ja estan veient, que sigui una mica controlada perquè afecti el menys possible a treballadors, treballadores i en el cas d'Eivissa més per les persones que vivim aquí. Només afegiria potser que, clar, quan parlem de... Això ho deixaré per més endavant, no m'hi enrotllar. Sí, ja està, que és que parlo molt. Emoció. Molt bé. El model turístic, el creixement sostingut de la població, també està tensionant el sistema educatiu. I aquest sistema educatiu no es pot cobrir amb treballadors de fora, perquè requereix una titulació i per tant no podem fer-hi front, omplir-ho amb treballadors de salaris baixos, no? Amb mà d'obra barata. Això fa que faltin professors i no es puguin cobrir. Quines solucions hi veieu en això? I és que en veieu alguna. I a més, perdona, com que no hi ha prou professors i no es poden trobar, el que fa és baixar les condicions. Clar. I no exigir la mateixa titulació, per exemple, pel català, al final qualsevol persona podrà ensenyar català encara que no té ni idea, no? Català i el que sigui, sí. Clar. De fet, les dades que tenia, que havia vist que m'havien enviat avui, eren d'això, que supos que heu llegit tothom, però en els últims 25 anys he vist un creixement del 80% de població, Formentera 82%, comparació amb Menorca és del 38%, vull dir, la diferència és molt heavy. El tema del professorat, crec que serà millor que parli que és mestre, però jo només vull dir que la meva relació amb professorat és col·lateral, d'amigues, i el meu compi que és professor i això, i bueno, després el que veig amb les meves alumnes que soc voluntària a Figueretes, no? Però has apuntat una cosa molt important, que no és només l'escassedat, que jo crec que té molt a veure a altra volta amb el tema de l'habitatge, sinó també la qualitat. I amb la qualitat no vull dir que no tinguin bons professors o que no estiguin fent una bona feina, sinó que efectivament és molt complicat fer una bona tasca amb el context que tenim, no? El 15 de maig, m'ho vaig apuntar, sortia enguany al diari de Ibiza el titular «La historia de cada año en Ibiza, acoger a maestros en un sofá cuando llega junio». I després, els dies següents, es van anar repetint aquests titulars. Crec que va ser a principis de curs també que va sortir a ST la notícia aquesta de la professora que havia d'anar i venir de Mallorca, etc. Clar, tenim això i després a sobre tenim garrits que no tenen accés a electricitat, que viuen a tendes de campanya, que viuen 3-4 persones menors i adults a una mateixa habitació. És molt lleig fer-se autobombo, però es passa el 9 de juliol vaig fer un article per La Directa on entrevistava la Begoña Alonso, que aleshores era psiquiatra infantojuvenil a Can Misses, ara ja no hi és, ha hagut de marxar perquè no tenia on quedar-se, però ja m'explicava com els darrers anys ha hagut un augment brutal de depressions i intents de suïcidis en adolescents, justament per aquestes causes, adolescents que viuen com tots així aglutinats en una mateixa habitació, sabent que a més això és un disparador, és un factor de risc perquè hi hagi agressions sexuals a menors, viure en aquestes condicions. Clar, quina bona feina, ara ens ho dirà ella, pot fer un mestre en aquestes condicions, no? Al final el sistema demanant que siguin treballadors socials, que facin efectivament de mestres, que siguin psicòlegs, que siguin acompanyants i que a més mantinguin enmig de tot aquest context, que mantinguin el català i que facin complir l'immersió lingüística en un context on moltes voltes a les classes hi ha 2-3 parlants de català, no? Per tant, clar, jo crec que el tema aquí, el recop de l'habitatge i de les conseqüències d'aquest model turístic té molt a veure amb el problema, la crisi que tenim de professorat, igual que tenim amb metges i amb tantes altres professions. Entenem.
Bé, jo només puc estar d'acord amb la Maria des de la meva experiència, que no és molt llarga, però sí que he tingut l'oportunitat de veure com funciona un institut en aquest aspecte, i realment els professors, tot i que no estiguin llicenciats en filologia catalana, els que es dediquen a l'ensenyament del català fan molt bona feina. Hi ha un sobreesforç dels professors per fer servir el català com a llengua de comunicació en els instituts i treballar a les aules de manera efectiva perquè s'ensenyi el català. M'he trobat moltíssim com a professora amb casos com els que comentava Ana Maria, d'al·lots que no tenen un espai on estudiar, que se'n van a un racó, dormen en literes, però es posen a la litera de dalt, que ningú els molesta, i intentant passar a salvar segurs per la festa de la família, ja estudien en un raconet. No tenen ni taula ni... I bé, el problema real, com sempre, és habitatge, tant pels professors com per als estudiants. Sí. També. Sí. Vull afegir una cosa només que se m'havia oblidat, no diré noms de centres, però el meu compi és profe, ha estat 20 anys professor a Catalunya, ara ha aconseguit que li traspassin la plaça aquí, està en un institut públic aquí, i va al·lucinar el primer dia de veure professors eivissencs que entre ells parlen català i entren a classe i abandonen el català perquè massa escorç vol dir que realment hi ha una pressió de que hi ha molt alumnat que no és la seva llengua materna o que no l'acaben de controlar, i el professor ja sí. I no vull fer més una crítica al professorat així en general, però vull dir que la immersió lingüística, i crec que les persones que hem estat molt de temps a Catalunya ho hem vist, jo crec que és bastió fonamental de defensa de la llengua. A Catalunya ho han entès així, a l'escola pública. I l'escola pública i el català, per exemple, a Catalunya, per més que molta gent li vulgui ara, és com una cosa indestriable, però és un model que funciona. Crea integració, crear el català com a llengua realment que s'utilitzi, que no es quedi a l'àmbit educatiu, etc. Crec que és necessari que tot el professorat, no només el professorat de català, tot el professorat de l'escola pública a Eivissa realment es creïn el model d'immersió lingüística, perquè és que si no, com els hi hem de transmetre en esbossos? Les boixetes que tinc a Figueretes sempre m'ho diuen per què hem d'estudiar el que per elles és una llengua ferida. Les nenes que són de família massic ni tan sols tenen el castellà ni el d'Arilla com a principal llengua, venen d'una llengua encara més relegada, venen aquí, aprenen castellà i català, la seva reflexió és però català per què si ningú mos parla nosaltres en català? I clar, si tenen professorat que ni tan sols es creu realment el paper social que té, la importància social de la immersió lingüística, és molt complicat transmetre en esbossos. Crides, professors, que hi hagi aquí, per favor. Bé, el turisme també, un dels principals víctimes del turisme és el paisatge, com està destrossant el paisatge d'aquesta illa. Però no solament el paisatge en un sentit fotogràfic, per dir d'una manera, sinó també el paisatge lingüístic. I el que us volia preguntar és com es pot solucionar això de que tots els símbols, les imatges, els cartells, moltes vegades estan només en castellà. També hi ha jocs que només estan en anglès, cartes de restaurants i tot això, i realment la presència de l'eivissenc no s'ha de conèixer. Com ho podríem solucionar? Bé, per jo és una feina que l'administració pública ha d'estimular, ha d'incentivar a tots els comerços, negocis, etc., perquè facin servir el català. Jo m'he trobat amb la situació, supos que compartida per tothom, d'anar a l'aeroport i buscar algun detallet per dur a algú de Barcelona i no trobar absolutament res de tot allò que es ven com a producte artesanal, producte eivissenc, etc., etiquetat en català, està tot en castellà. Crec que és necessari un esforç per part de l'administració pública per incentivar l'ús del català
en aquests aspectes. També jo crec que és important, igual com donar visibilitat en el català, fer algun tipus de certificat de denominació d'origen per diferenciar tots els productes que estan realment fets aquí de tots aquells que es venen com a fets aquí però en realitat estan envasats no sé on o mig fets aquí, però bé, hi ha tota una sèrie no, de productes que es venen com a fets a Eivissa i que en realitat no ho estan, que crec que també seria una feina de l'administració regular d'alguna manera tot això. Seguint Maria. esa pregunta, no? Sí, se m'ha fet pregunta. Vale. Bueno, el que ha dit ella, jo m'havia apuntat així algunes coses que han sortit en premsa aquest estiu perquè les trobava com molt descriptives del que suposa impacte del turisme a Eivissa, no només a nivell paisatgístic, no? Algunes cosetes que a mi em van volar al cap. A part de lo de cada any, que sabem que estem amb el tema d'escassetat d'aigua, però les piscines a les villes continuen plenes, aglomeracions per veure sol postalera de Materet, que ara pareix que això s'ha intentat redreçar, llots damunt de la Posidònia, llots passant per damunt de banyistes a Porrots, que l'altre dia ens va passar un per sobre, etc. No? O sigui, tenim una indústria, un monocultiu turístic que no ha respectat patrimoni cultural. També, enguany, pensava en la botiga Copap aquesta que va muntar Nike a la Torre d'en Rovira, crec que va ser, que és patrimoni que s'hauria de cuidar, una botiga Copap que no tenia cap tipus de permís, però després pensava en la Eivissa Royal, aquesta cursa d'obstacles que van fer del Vila, que va organitzar Red Bull Trek, aquesta sí que tenia permís, vull dir, que fan les administracions donant permís perquè agafin i fiquin els portals de les taules un cartell enorme d'un Red Bull, com si ja no fóssim a Eivissa, fóssim una ciutat Red Bull. Vull dir, clar, en un context així, i com ja no s'ha de respectar mai els camps dels veïns, etc. Clar, pensar en com el turisme podria respectar la llengua, que a més és una cosa immaterial, se'm fa... Jo soc molt pessimista en aquest sentit, així que jo m'agrada escoltar-la perquè crec que tu ets més, com a mínim, una mica més optimista. Però, clar, jo crec que una tasca que seria important fer, i no només per la llengua, sinó per temes també de qui som o qui volem ser com a poble, és una mica començar a visibilitzar molt més totes aquelles conseqüències del turisme depredador que tenen a veure amb allò immaterial. Vull dir, és molt fàcil dir que un paisatge ha estat destruït, perquè tots ho veiem, és molt fàcil dir que s'han gentrificat, que hi ha desplaçament de la població local, perquè anem a Santa Gertrudis i veiem el que hi ha, anem a Sant Josep, veiem una immobiliària cada 2 cases, però clar, s'alleu o no vull parlar de l'essència d'un poble perquè és una cosa com molt tal, però parlem de llengua, que és molt immaterial, clar, és com no la podem tocar, no és tan lliure, no? Però hem de visibilitzar com el turisme al final té unes conseqüències per tota aquesta herència i tot aquest patrimoni que no és material. Decime jo, tip. Sí. Bueno, podríem concloure, per exemple, no sé, vosaltres penseu que el turisme i aquesta massificació que viu Eivissa acabarà fent desaparèixer l'idioma que es parla aquí? Jo crec que és urgent i indispensable un decreixement del turisme. Crec que és necessari, indispensable que el model turístic canviï, deixi de ser aquest model turístic de sol i platja i comenci a ser un turisme més cultural. Crec que tenim valors culturals de sobres perquè sigui una destinació turística atractiva si és que volem seguir explotant la gallina dels ous d'or del model turístic. També crec que és molt important que no sigui l'única font d'ingrés de la nostra illa, perquè és com es diu això, un gegant amb caus de fang, no? Ens obliga, el fet que sigui l'única indústria que tenim, ens obliga a estar contínuament reinventant-nos i muntant universes i històries per no passar de moda. Crec que és molt important diversificar.
prescindir totalment del turisme quizá és una idea massa utòpica, no per això s'ha de deixar de somiar, però com a mínim diversificar i que no sigui l'única font d'ingressos crec que seria molt important, i l'única manera crec d'aconseguir un decreixement del volum de turistes que ens visiten és canviar una mica aquest plantejament de turisme de sol i platja per un més cultural. Igual sí que som molt optimista, però no puc deixar de pensar, per exemple, en com va començar tot una mica, no? Que és una cosa que ja parlàvem l'altre dia. En els anys 30, les persones, els viatgers que ens visitaven eren intel·lectuals, eren artistes, eren la família que va acollir en Walter Benjamin, una de les dues voltes que va estar a Sant Antoni mateix, era una família que tenien el fill que estava fent un doctorat sobre el dialecte català a les Illes Balears, m'ho pareix, o sobre antropologia, vull dir que crec que és possible un turisme que estigui interessat en la nostra cultura i amb la nostra llengua i que d'alguna manera ens permeti parlar la nostra llengua com una llengua de comunicació. Sempre haurem de passar per aquest filtre que fa que els valors culturals es converteixin en productes de consum, no? Però no sé quina manera hi ha d'aconseguir. Maria, la Montse et pregunta. Bueno, jo... És que som... Tu ets la pessimista, no? Cansat. Hauries d'haver acabat tu i tu. Sí, hauries d'haver acabat, Antònia. No, jo el que vull dir és que crec que tenim una responsabilitat totes les que estem aquí, siguem catalanoparlants o no, que jo crec que això també és important saber-ho, que crec que també hi ha tenim veïns, veïnes que no necessàriament parlen català a casa seva perquè no és la seva llengua d'afecte o la que tenen amb els vincles familiars, però que poden perfectament entendre la importància de què passa quan desapareix una llengua, no? I la importància de que no desaparegui el català, i crec que també és important pensar quins vincles tramem amb aquesta gent que al final han de ser els nostres aliats, perquè a més són veïns. I en això sí que soc, potser perquè venc més de la vessant social i aquest rotllo me va, però jo amb això sí que soc més optimista, no? Crec que ens podem asseure i parlar-ho, i al final, més enllà d'aquesta responsabilitat que crec que tenim totes també d'interpel·lar a les administracions i de pressionar-les, perquè al final són els nostres sou públic i podem decidir o com a mínim podem pressionar per dir on volem que es dediquin aquests sous i que volem que es faci, però més enllà del paper de les institucions crec que la sostenibilitat lingüística d'una llengua com el català, igual que si estiguéssim a Galícia amb el gallec o a Euskal Herria amb el bart, etc., la donarem als propis parlants. Crec que fins ara hem posat poc èmfasi amb els mals hàbits o males costums que tenim les persones catalanoparlants, no? I jo crec que és molt necessari que tinguem també una actitud molt més despreocupada, però preocupada alhora, no? Vull dir que aprenguem a fer vida en català, fer música en català, que ens fiquem a Tinder en català, que utilitzem Instagram en català, que entrem a bars i botigues i parlem en català, si l'altra persona no ho entén, no sap, no passa res, te li explica, però al final tinc la sensació de que hem de saber com fer una pressió social, pressió en el bon sentit, però una pressió social perquè altres persones entenguin que ja no és ni tan sols per una qüestió de feina, sinó que per fer vida aquí plenament normal, per tenir vincles, per tenir afectes, etc., el català no és una cosa residual ni una cosa de la qual es pot prescindir. I després sí que també altre cop, tornant a la meva pròpia experiència, jo vaig estar escolaritzada a la Consolació, on ho feien tot en castellà. Recordo quan em vaig anar a Isidor Maccabic a fer el batxiller, que de cop tot era en català. Per mi va ser obrir els ulls i va ser descobrir un món brutal, perquè a més sent vilera jo només parlava català a casa amb sa mamà o amb sa família materna, perquè era com parlar pagès, que fas parlant pagès, i de com em vaig anar a Maccabic, vaig descobrir que es podia fer vida, havia gent jove parlant català i va ser
una experiència meravellosa. Crec que el paper de l'escola pública, ho dic per això, perquè el paper de l'escola pública en tot això crec que és fonamental, i crec que sobretot a Eivissa hem de batallar tots els fronts, però que l'escola pública ha de ser intocable i hem de sortir totes a defensar l'escola pública de qualitat i en català a saco. Bé, amb aquesta última intervenció sobre protecció del sistema públic d'educació i també de la voluntat dels catalanoparlants, no? De no renunciar a la llengua i una llengua no desapareix mentre algú la parli. Si nosaltres la parlem, se seguirà parlant, si no, no. Volíem deixar la veu al públic perquè faci preguntes o faci intervencions també sobre aquest problema del turisme i la llengua. Això sí, sempre curtes, perquè pugui intervenir molta gent. Digue'm. Una cosa, justament heu triat una foto molt il·lustrativa per convocar aquest acte, que és justament un aeroport. I això us du a dues empreses que no controlam i que vos fan un mal servei. En aquest sentit, que són AERA i Autoritat Portuària de Balears, perquè ells quan Nacolen o Marissa, normalment, quan fan megafonia català no és la primera llengua, que sempre havia de ser sense detiment d'altres, i així. I això passa en qualsevol govern i en qualsevol dirigent d'aquestes empreses. I això nosaltres, com he dit, no ho puc dir. Quan s'ha intentat parlar amb ells d'aquest tema, no hi ha hagut res. Una altra qüestió seria el tema de la toponímia. Quan planteges que el nom d'Eivissa ha de ser present per tot, l'execució turística, que s'havia de deixar de fer, o en cartelleria, etc., que entren una sèrie de talors i suors, no només a polítics, sinó a molts empresaris. I això, bona mostra, va ser fa 25 anys, i no va així, però poc l'estem a denunciar. Va dir tant tu, no?, quan ets regidor de Cultura? Sí, veïna gent. I vau tenir molts problemes. Sí, del govern i fossors, vull dir, gent que va intentar capgirar aquest tema. Ara sí que he de dir que hi ha una cosa poc. No sé com, però hem entendut tota la senyalització de les carreteres en català. Tota, absolutament tot. De l'acord dels anys 70 hi havia gent perquè es confondran. No, tot està perfecte. I no es toca. Ara, he de dir una cosa, una anècdota. Ahir caminant els passeigs marítims vaig descobrir un cartell que assenyalava l'estació marítima de Formentera. Estava en castellà i en anglès. Vaig tenir tentació d'anar a esborrar una consonant, però llavors vaig veure que dia més que té repetits i vaig dir no, val la pena. Vull dir, això és bastant injusta. Ara, Patos, heu dit una cosa de l'anècdota, som nosaltres que hem de posar el català d'acabant sense intenció de fer d'ensenyar català als turistes. No es tracta d'això. Es tracta que l'empresari vi demani un cobrador també has de saber català, la carta de donar la convidatòria en català, la web ha d'estar en català preferentment, si no m'adoreix, etc. I són nosaltres, i la majoria d'empresaris de matar. I som també empresaris de lliguista. I una part que combria, una part importante. Ara tenim els autoctaris i això viene, no ho conec jo. I les administracions aquí ho havia dit. Però, darrerament s'acord. Bueno, és que a més, segons la llei, ha de ser així. La cartelleria ha d'estar predominantment en català. I ha d'estar en castellà quan realment no es pugui entendre o en situacions sociolingüístiques especials. I sempre davant el català. I això és el que diu la llei. Ja, si no són capaços de fer complir la llei, ja no diguem el que no està a la llei, no? Puc dir una cosa? Sí, Cox. Sí. Bueno, dues coses. No. Sí, que és veritat que no hem parlat molt del tema de la toponímia, que crec que és un dels grans melons. Per exemple, a Canviem el rumb parlem molt, no, d'aquestes modes de Besovits. Cada bonita... Sí, es van inventant aquests noms que jo... Adriana, que... Després de 20 anys a Catalunya arriba aquí en parlen de Besovits i clar, jo li deia a ma mare i és que no té ningú, no, vaig al·lucinar. Crec que això és un camp de batalla important i que crec que a més pot moure, diguéssim, una mica els afectes o la nostàlgia, la memòria i pot involucrar molta gent en la lluita de, no és Besovits, són els noms de tota la vida, no? Per una banda. I jo, per l'altra banda, el tema dels treballadors i exhibir-los català en realitat és un
és el melón, jo crec que també és altre dels melons, perquè una cosa són els treballadors que estan aquí tot l'any i l'altre són els temporers. Clar, els temporers tenim un problema i jo començaria per exigir als empresaris, abans d'exigir-li als treballadors, que igual estiguen aquí 4, 5, 6 mesos els que estiguin, i encara que siguin recurrents català, els demanaria als empresaris condicions laborals dignes per tots els treballadors, perquè si tenim personal que està a restaurants, hotels, etc., que estan fent jornades que legalment són 8 hores, però després el que no és legal acaben sent 12-13 hores, que a més estan visquent en tendes de campanya, que es venen a desnonar, però els han desnonat i tot que sí, han de veure, deixen els bossos i on després se'n van a fer el seu següent torn, etc. Amb molts d'ells a més potser no tenen ni papers, estan treballant com estan treballant, se'n fa com molt complicat en aquest context fer que demanar castellà i català, vull dir, perquè hi ha alguns que tampoc no tenen ni el castellà com a primera llengua. Aquí hi ha zones on els treballadors parlen anglès o parlen la seva llengua d'origen si venen d'algun país africà, etc. Per tant, no dic que s'hagi de renunciar a demanar català als treballadors, jo crec que hem de prioritzar sobretot a pressionar els empresaris perquè creïn les condicions idònies perquè els seus treballadors puguin aprendre català, igual puguin tenir dret a un habitatge, etc. Vull dir que al final jo crec que hem de començar a pensar, hem de pensar en els treballadors i treballadores de la indústria turística com els nostres aliats, per més que la indústria turística no ens agradi i estiguem a favor del decreixement i de que peti tot, però treballadors i treballadores que a més són veïns i veïnes nostres, vull dir, crec que el seu benestar també és important i crec que de fet una bona cosa que podem fer com a comunitat de parlants catalanoparlants és justament no obviar aquest context, no? No sé si s'ha entès el públic. Sí, molt bé. Algú més del públic que vulgui fer una pregunta o intervenir o un comentari? Allà al fons? Sí. Em pots adreçar al de friquies final per saber bé? Sí. La primera cosa que us volia afegir una mica de tot aquest anàlisi que heu fet i que està perfecte i meravellós és una mica una vist per navegants, però no veig que aquí a la sala que normalment quan fem xerrada d'Eivissa ens coneixem tots i hi ha gent que no que coneixem, més que gent que ve d'altra part del territori català. Jo és una mica de jo que faig a Eivissa, no em ve d'Eivissa. Eivissa som la vanguarda, no eren discoteques, sinó també 50.000 altres coses. Ho dic perquè que ningú es pensi que la realitat dramàtica que viu la llengua aquí, o que viu la vivenda, o l'habitatge, etc., que és un problema d'Eivissa. No, arriba per tot. Per això és una mica allò que he vist per navegants. Fins i tot aquest dia un company d'Eivissa em deia que si havia pogut salvar un habitatge en el barri de Gràcia a Barcelona havia estat una arbúcia de llei de patrimoni que havíem que implantat a Eivissa. Us ho dic perquè aquestes coses a vegades s'han de saber, que les problemàtiques aquí a vegades són primeres, però que arriben per tot. I segon, no té res a veure amb el tema lingüístic en concret, però sí també em preocupa el tema de l'habitatge, cada vegada que el plantegem sense dir alguna solució. Perquè cada vegada que plantegem el tema dels problemes d'habitatge estan donant carta blanca a l'SPP per urbanitzar. I la prova que tenim és que en tots aquests discursos d'aquests darrers anys denunciar la falta d'habitatge, això s'ha traduït automàticament en un decret que es pot tornar a urbanitzar en sòl rústic, a camps de perifèria, etc. Sabem això. Per què ho dic? Perquè cada vegada que parlem d'aquest tema de l'habitatge i de les conseqüències en tots els altres temes, mirem de donar-hi una solució. Dic perquè quan deia que falta d'habitatge no deien compren des que ja ha fet i que està obsolet, rehabilita i posa al servei dels treballadors. Per exemple, i així no fas més creixement urbanístic. Més creixement vol dir més gent vol dir tots aquests problemes que tenim ara anar-los augmentant. M'explic, perquè sempre que parlem de, per favor, de nou punt de vista, de tema d'habitatges, que si no m'ho estan agafant els dits anant per mateixos.
Dobran fer aquesta solució. Hi ha molt de completament obsolet a Eivissa. Dediquem-li una part dels diners. Ja no tenim diners. Anem al problema d'arrel, que és que som una colònia i com a colònia no podem disposar dels propis recursos que generar. Que això és la mare de tots els mals. Però bé, aquí ja ni vull entrar-hi. Però com a mínim, donem aquestes alternatives, que si no, em fa por que senzillament està morint el discurs perquè el PP pugui campar lliurement i que nosaltres mateixos estan fent les campanyes. A veure si me'n recordo. Estava intentant recordar-les. Tu te'n recordes de totes, Salmo? Les vols? Sí. Jo no me'n recordo de totes. És que aquí hi ha un compi que vols que... Perdó, Salmo. Algunes sí. Si no, les nostàlgiques. Bueno, una segur que seria prohibir completament el lloguer turístic, no només l'oferta il·legal, no sé, aquest és un marc molt de la dreta, no? que aprofiten molt. Una altra seria la limitació de preus, crec que la proposta és fins al 50% de l'actual. Una altra, evidentment, ampliar els parcs d'habitatge, en aquest sentit interessant el tema del Real Decret que es mencionava abans, que ha creat aquesta figura de lloguer assequible en lloc de parlar d'habitatge de protecció oficial, que no serà tan assequible, només tindrà preu limitat, però no... O sigui, preu limitat no és HPO, sinó que és una fórmula de desenvolupament urbanístic amb l'excusa del tema de deshabitatge. I els altres dos ja depèn... No me'n recordo, sí, no? perdó. No Perdó. Al mercat, no diré
que estan desocupades. Ai, podria ser. Sí, hosti, Sí, sí. som... Sí, Estan fent cada però per sindicat aquí no. fatal. Ja vaig, però sí, però bueno. Sí, De totes formes, us he de dir una cosa a nivell particular, que totes aquestes solucions tampoc solucionen res. Imagina que aconseguissis prohibir tots els lloguers turístics, que aconseguissis baixar realment els preus del lloguer, que aconseguiries que vingués més gent encara. Un dels problemes que tenim ara és precisament que els lloguers són molt cars i hi ha molta gent que no pot venir. Ara està venint amb caravanes, amb furgonetes, amb qualsevol... Però si això es prohibeix i es controla, tampoc poden venir. Perquè si tu t'has de gastar la meitat del lloguer en una habitació... Deixa'm acabar i dir... Perdona? Digue-te. Sí, però començant per residents. El problema és que tot aquest habitatge no és per residents, perquè els residents han de marxar, perquè no troben opcions. Els joves han de marxar, perquè no poden independitzar-se, perquè tenen uns preus de lloguer caríssims. Tot aquest habitatge, si el baixes del lloguer, l'ocupa gent de fora. És així. O sigui, sí, no, jo tampoc. No? Bueno, ja he dit que era una opinió personal. Jo crec que l'única solució és el decreixement i punto. Perquè tot el més són mesures que... Bueno, és la meva opinió, només. Ja sé que és una mica radical, però... Efectivament, és el que ha dit la Maria. Quan es posen sobre la taula mesures concretes, comencem a discutir-les. Vull dir, s'han demanat més... No vol dir que no es puguin fer aquestes mesures, però vull dir que no crec que siguin... Sí, jo crec que és simptomàtic que una taula rodona que estàvem parlant de llengua estiguem en aquest moment parlant d'habitatge i crec que és una mostra clara que tot està lligat. O sigui que és molt difícil trobar una solució a la situació sociolingüística si no hi ha una solució global que evidentment passa per un decreixement. I jo crec que la cosa ha arribat a un límit tan clar, a una situació ja que ha passat de mida per tots els costats, que no sé si és una il·lusió, però jo crec que seria qüestió d'aglutinar tota la gent que no té respectats els seus drets com a conseqüència d'aquest model desenfrenat que tenim. No que cada un faci la seva guerra per seu compte, no que uns reclamin habitatge, uns altres reclamin llengua, uns altres reclamin respecte per les platges, un altre no. Tots tenim el mateix problema, un model de creixement que reclama a crits ja fa molt de temps asseure tots els dirigents polítics i econòmics d'una punyetera vegada i que no es limitin a fer debats sobre la sostenibilitat, que han fet uns grans documents sobre la sostenibilitat, mesures actives i efectives de sostenibilitat en tots els camps. I tota la gent que no té respectats els seus drets d'habitatge, drets de tot tipus, que n'hi ha molts que no estan respectats, carai, jo crec que junts podríem fer alguna cosa. Bé, ja sé que això és molt fàcil de dir i no és tan fàcil de fer, però plantegem-nos-ho, perquè cada un per seu compte no tenim la mateixa força. Sí. Una observació, perquè els passats vaig constatar el 31 de maig i 31 de juliol a sengles manifestacions en favor de Palestina. L'idioma català estava totalment absent la reivindicació. És a dir, per protestar contra un genocidi abonaven el nostre etnocidi. És a dir, fer un pensament i anar a una manifestació d'aquestes i cridar consignes en català i que se m'ho senti. I les intervencions els oratoris, sí, els cursos, eren o en castellà o eren en anglès, però el català era absent. Puc respondre? Sí. No hi ha ni tan sols transversalitat, com diu en Isidor, transversalitat en reivindicacions. Sí,
Sí, estic molt d'acord i molt contenta més que treguis aquest tema, perquè com a persona que està dins de la plataforma de Palestina no sabeu les lluites internes que tenim. Aquí faig referència a el que deia el company de que hauríem d'anar totes a una i efectivament jo em sap molt de greu sempre parlar d'altres companys en públic perquè crec que és molt mala pràctica, però he de dir que és veritat, dins la plataforma de Palestina a Eivissa hi ha sobretot, i ho diré així de clar, un gran nombre de persones del que coneixem com a expats, tenen gent del nord d'Europa bàsicament que estan aquí que ja no és que o sigui, quan van entrar a la plataforma la seva tesi inicial era ho farem tot en anglès per arribar a més gent. Clar, això era la seva tesi inicial. Clar, algunes ens van plantar i vam dir no, o sigui, no té sentit, a més molta de la gent a la que estava interpel·lant són veïns i veïnes de Figueretes que tampoc us entendran, vull dir, no té sentit i per ells és una qüestió prioritària perquè la qüestió palestina per ells és una qüestió amb la que han nascut. Vull dir, no té sentit fer-ho en anglès. Vam estar batallant, com a mínim, per poder fer-ho castellà, català i anglès, que ja mos sobrava, però no havia manera, perquè és que si no, no havia manera, acabàvem tots matant-nos, perquè era així de real. Va haver de ser un company, justament, a més diré el seu nom, perquè estic molt agraïda, en Shakil, que és un company de Figueretes, que ha adoptat el català, no és la seva llengua és el d'Arilla, que va haver de dir-li als companys estàu protestant per un apartheid, quan estàu vosaltres volem fer un apartheid aquí a Eivissa i va ser ell que va defensar justament el poder fer les coses en català dins de la plataforma. En el moment que les persones catalanoparlants ens hem sentit tan esclafades i hem fet un pas enrere, què ha passat? Doncs les coses s'estan fent en castellà o en anglès. Això ho dic també per respondre al company que deia que seria molt bonic realment davant d'una problemàtica que ens afecta a totes poder ajuntar-nos. La realitat és que també ens ha passat a canviar el rumb. Hem hagut de batallar molt per poder fer un manifest i llegir-lo a una manifestació en català, fins i tot dins de canviem el rumb, que és un moviment que per defensar Eivissa, amb tot el que és Eivissa, paisatge, etc. Ens ha costat molt poder fer això, perquè insistien que si ho fèiem en català no us entendria ningú. La primera manifestació que vam fer, quan vam començar a llegir el manifest en català, el primer que vam tenir és una persona que va venir de seguida a treure-nos el micro a dir-nos que què fèiem fent-ho en català. Vull dir que això també ho reprenc pel tema de que hem de ser catalanoparlants. Efectivament hem de ser catalanoparlants, que anem als puestos i cridem consignes en català, que anem als moviments socials i diguem això ho hem de fer, que ho podem fer també en altres llengües, jo no tinc cap problema, però jo en una manifestació per Palestina preferiria cridar amb coses en àrab abans que en anglès, per exemple, tindria més sentit. Per tant, no, però si ja et dic, és que englofi tot total. Vull dir que gràcies per treure aquest tema, perquè he pogut explicar el perquè i el que passa realment a molts moviments socials de l'illa, que és que tenim realment un problema amb aquest grup que dèiem els expats, perquè és que es neguen rotundament, és que els hi sobra el castellà i el català, si fos per ells, mort. Em sap greu, ser tan... Havia un toc de paraula. Al final... No sé si... Com que he arribat una mica de tard, no sé si pixaré fora de temps, però he estat escoltant tota l'argumentació que heu anat desgranant i m'ha faltat un argument. Potser m'ha faltat perquè venc de fer turisme a dues ciutats que tenen un fotimer d'expats, un gran creixement econòmic, problemes d'habitatge, problemes de tenir els treballadors amb tots els seus drets, etc. Una d'elles és d'una comunitat lingüística que té 5 milions de parlants i que fa 120 anys estava en una situació totalment minoritzada. L'altra és d'una comunitat lingüística que té 900.000 parlants i que fa només 30 anys estava en una situació totalment minoritzada. Tenen un fotimer de turistes que els importa un carai la seva llengua i la seva cultura i tot plegat, etc. I, en canvi, tant en un lloc com a l'altre, la seva llengua no té cap perill de subsistència
no se senten amenaçats lingüísticament, funcionen normalment en la seva llengua i tenen tota la majoria de les interrelacions, etc. I tenen un fet diferencial importantíssim en relació a l'altre. Un fet diferencial importantíssim. I és que aquestes dues comunitats fa un segle no tenien estat i ara en tenen. És a dir, és l'únic, insisteix, l'únic fet diferencial que realment hi ha entre uns casos. Aquesta és una. I l'altre és que, seguint, agafant l'argument de Isidor, efectivament hem d'anar en això, hem d'anar a la confluència de lluites i hem de mirar d'enfocar, perquè si no ja es perilli l'esperança de diputat abans, que tota una sèrie d'arguments que apareixen molt progressistes realment estiguin ajudant moltíssim a la dreta i a l'extrema dreta. Això és una cosa que ara està passant. Qui mos havia de dir en els que començàvem a criticar la globalització fa 30 anys que tindríem un cap mundial antiglobalització acceptat per milions i milions i milions de persones anomenat Donald Trump? I és el que tenim. És a dir, el gran líder antiglobalització del món és en Donald Trump. I ho hem creat una mica nosaltres. És a dir, hem d'anar molt alerta quan argumentam segons que no està donant benzina en els que precisament volen acabar amb els catalans. Això s'hi ha d'anar. Per tant, no sé, senzillament no pots, ulls oberts i atenció a les coses i feina i batalla. Vols comentar alguna cosa? Perdó, que Ignacio. Vols comentar alguna cosa? Alguna pregunta més o intervenció? Helsinki tenia un 30% de finesoparlants l'any 1918. La revolució russa va començar a l'estació central de ferrocarril de Helsinki, un discurs de Lenin allà. Per a Lenin allò era Rússia. Es cap de 4 dies alguna política lingüística adequada, és a dir, prioritzant l'ensenyament del finès allà on es parlava més poc finès, es va arribar a aconseguir que hi hagués un 50% de gent que ja sabia finès. I ara tenim pas, i ostres, en tant de turisme, en tant d'expats, en tant de tot, en sap tothom. Jo amb un taxista aquí d'allà li vaig preguntar, tu no parles? I va dir, Mari, la meva llengua és samànica, molt bé. I parles finès? I va dir, home, clar. Home, clar. I la següent pregunta va ser, i quant de temps fa que ets a Helsinki? Diu, home, diu, ja fa 6 mesos. Això passa a el segon 27. L'altra ciutat és Tallinn. A Tallinn han aconseguit coses meravelloses com, per exemple, tot això, que quan t'han demanat un document una vegada no te'l puguin demanar mai més l'administració. La lluita contra els voluntaris d'identitat, no, això ja m'ho van demanar fa 25 anys. Aquí la llei també ho diu, això, eh? Sí, també ho diu la llei, però el que passa que no la compleixen ni ells mateixos. I allà, clar, també passa una situació igual. El que passa és que allà tenen record. Allà l'estonià era una llengua de segona fila, de segoníssima fila, fa 30 anys. Vull dir que hi ha molta... La gent de la nova generació no té record de quan li deien Garavellit i Ruski. Se'n recorden encara, Bé, doncs si ningú més vol intervenir, ho donaríem per acabat. Moltes gràcies per haver vingut.